Carolina, aprofitant el nom del teu centre, Il·lusionament, de quina manera creus que la il·lusió té a veure amb la motivació? Hola, Júlia. La il·lusió està ínfimament relacionada amb l'optimisme, no? L'optimisme és veure el costat positiu de les coses, no? És allò que ens permet, de certa manera, fer-nos forts i treure tota aquella energia que ens permet després aconseguir les coses que nosaltres volem, no? Ens permet enfrontar el dolor, l'angoixa, no? El patiment d'una manera de forma responsable, creativa i alegre, no? Llavors, la il·lusió podríem dir que és més que un sentiment, és una actitud davant de la vida, no? I la manera d'enfrontar les situacions que ens envolten. Llavors, una persona pessimista, per dir-ho d'una manera, veuria les coses des de la forma de que allò és irremediable, de que no pot fer-hi res, no? En canvi, una persona optimista el que faria seria mobilitzar les situacions, els seus recursos per enfrontar qualsevol problemàtica o situació. Com tu bé has dit abans, la motivació ve d'aquest verb, no? Del moure's, no? Llavors, la il·lusió i l'optimisme el que fa és moure'ns, no? Posar-nos en marxa. I a nivell més pràctic, com podem posar en línia les nostres emocions per encaminar-les cap a l'objectiu que ens hem proposat? A veure, hi ha una part important, hi ha un conte que tots coneixem, que és Alícia en el País de les Meravelles, i que hi ha una part important del conte que la mateixa Alícia té una conversa amb el gat, no? I que ve a dir així, no? Voldria vostè indicar-me quin camí haig de prendre per sortir d'aquí? Va preguntar l'Alícia, no? Això depèn en gran mesura del lloc on vulgui anar, va respondre el gat. No em preocupa massa on anar, va dir l'Alícia. En aquest cas, poc importa el camí, va dir el gat. Llavors, a l'hora de pensar en les emocions, en com mobilitzar-les, hi ha un camí o un pas previ, que és veure quin és l'objectiu real, no? És a dir, a on te vull anar. Si no sé on te vull anar, serà una mica complicat que nosaltres ens motivem per anar en aquell lloc, no? Un cop tenim clar quin és el nostre camí, cap a on volem anar, la part principal és poder gestionar pròpiament les nostres emocions, no? I aquest primer pas passa per conèixer les nostres emocions i quina funció tenen dintre de nosaltres, no? En aquest sentit, hi ha diferents tipus d'emocions, no? Les primeres emocions, les emocions primàries i adaptatives, és allò que jo sento quan realment passa una situació X, no? Llavors, passa aquella situació, jo sento aquella emoció, i l'emoció després desapareix quan la situació ja ha passat, no? Això serien les emocions primàries, que tenen, diguem-ne, una certa utilitat, no? I després hi ha altres dos tipus d'emoció que són les que hem d'aprendre a detectar, que són les emocions primàries no saludables, que és aquella emoció que jo estic sentint, tot i que la situació o ja ha passat o fins i tot no està ocorrent, no? Perquè ens recorda quelcom anterior o una situació similar. I després estan aquelles emocions que també ens limiten, que són aquelles emocions que estic sentint perquè substitueixen una emoció real. Llavors, ni una ni l'altra ens funcionarien davant de poder perseguir uns objectius o de motivar-nos, no? Llavors, el principal que hem de detectar és què fem quan tenim aquest tipus d'emoció, no? Llavors, fer-la conscient, no? I ser conscient que aquella emoció no és realment la que està sent útil per allò que jo vull aconseguir, és la primera forma de poder treballar-les i aunar-les per poder aconseguir el que volem.